Paisatges Invisibles és una producció del Museu d'Art de Cerdanyola, que hem comissariat des del museu i amb la col·laboració amb el cocomissariat de la Fina Duran. I és una exposició que segueix l'estela conceptual de l'Home Nu. No és una exposició de grans artistes oblidades, sinó que es tracta d'una exposició de grans dones que podien haver estat grans artistes. Són 5 casos, com podien haver estat 5 milions de dones que van viure en el temps de la dictadura, del franquisme, i que aquella societat no va permetre que desenvolupessin les seves actituds i el seu talent artístic. Aquestes 5 dones estan exposades amb un fil conductor que són 5 deesses que també la mitologia va menystenir, va deixar en un segon terme, i que 5 artistes contemporànies, 5 artistes actuals, des de la rebel·lia, des d'una posició crítica, treuen a la llum i estableixen un homenatge a l'obra i al llegat que ens van deixar. L'exposició ha estat possible gràcies a la col·laboració de diferents serveis municipals, de l'Associació d'Amics del Museu, del Museu de Tossa i també de diferents investigadors que ens han ajudat a teixir aquest univers d'aquestes 5 dones oblidades. Si ens acompanyeu, farem una visita per cadascun dels casos i començaríem per una de les dones més importants del panorama cultural de la Cerdanyola de principis de segle. Estem parlant de la Mercè Gallent. A partir de l'ombra de la musa Clio, la que donava la fama als homes, parlem d'una dona d'origen humil que arriba aquí a Cerdanyola quan es casa un paleta de Montflorit i que, tot i tenir origen humil, queda fascinada amb una gran atracció cap al món de la cultura, cap al món de l'art, i la seva manera d'introduir-se en aquest món és exercir com a model. De fet, estem parlant de la primera model moderna, de la primera model professional que coneixem a Catalunya, una dona amb un grandíssim magnetisme que treballa amb en Viladomat, la seva imatge de la República, amb el Marian Espinal, Joventeny, amb en Clarà, amb Manuel Humbert, amb tots els artistes que formaven part de la colònia i amb altres artistes de Barcelona. Ella, tot i tenir aquesta inquietud, l'única manera d'entrar, com dèiem, en aquest ambient cultural va ser a partir del seu propi cos. Tot i amb això, la seva inquietud la porta a ser íntima amiga de Víctor Català, de la Caterina Albert, i durant el franquisme, el fet d'haver estat model i sobretot d'haver estat la imatge de la República va fer que rebés un tracte i que fos menystinguda socialment en aquest poble. Ens han quedat moltes peces que testimonien el magnetisme i la bellesa física de la Mercè. Ens han quedat també testimonis gràfics a partir de fotografies que ens ha deixat la seva família, perquè tinguem també aquest testimoni documental d'una dona absolutament moderna per a aquella època, i fotografies, aquest retrat d'en Marian Espinal, i en aquest cas concret l'obra contemporània és de la Francesca Llopis, que fa aquest videoart amb una ombra anònima, com totes aquestes models anònimes que protagonitzen l'art i que, en paraules del dramaturg Josep Maria Miró, són com actrius d'una obra de teatre, són les responsables d'una part importantíssima de l'obra d'art, però que queden a l'ombra de l'artista que signa la peça. El següent àmbit està protagonitzat per una noia, una pagesa que va néixer en un poble d'Almeria, Vélez Blanco, filla d'un guarda forestal represaliat per ser republicà i d'una dona pèl-roja que la seva diferència va fer que l'acusessin de bruixeria. La Maria Josefa, la Mari, en aquella època, tenia actituds per pintar, de fet va obtenir una beca per anar a Madrid a pintar, però li van negar, no li van deixar sortir del poble a fer de pintora, a aprendre pintura a l'acadèmia. Va voler estudiar magisteri i ho va fer, però no li van deixar examinar-se de l'últim examen i per tant no va poder ser mestra. Va voler ser música, tampoc ho va poder fer. Aquesta negació la va portar a l'únic camí que era possible en aquella època, que era casar-se i tenir fills. I es va casar, va tenir 4 criatures i la seva rebel·lia o la seva revolució, la seva energia va anar destinada a que els 4 fills, el fill i les 3 filles, estudiessin. I sobretot l'obsessió era que les filles estudiessin. Les seves filles van arribar aquí a Cerdanyola, van emigrar aquí a Cerdanyola i 2 d'elles van ser mestres finalment. I la seva empremta, l'interès per l'art, es va mantenir, filles, nets, besnets, i va quedar això només la seva llavor.
el testimoni de la Maria Josefa és el testimoni de milers, de milions de dones que no van tenir accés a la cultura, a l'art, tot i tenir un talent. D'ella només ens ha quedat part de l'aixovar. Les pintures que va fer i que li van donar la beca a Madrid han desaparegut. Només ens queda la part tèxtil, com moltes dones es van refugiar en aquest univers del món dels teixits, del món tèxtil que ella pintava, que brodava i que pintava sobre seda. A partir d'aquesta vida, l'artista Ivonne Navarro, que és una il·lustradora de Barberà que viu a Suïssa, ens ha enviat aquests collages, que són uns collages digitals a partir de fotografies i il·lustracions de la Maria Josefa, de la seva vida, que reconstrueix i que tenen el valor afegit que una de les filles de la Maria Josefa, la Isabel, ha fet l'orla de ganxet, continuant aquest testimoni, donant una mica aquest testimoni que passava de mares a filles. El següent cas que ens trobarem també està vinculat a Cerdanyola i està vinculat a una de les obreres que treballava a la fàbrica Uralita, la Magdalena Mañosa. La Magdalena Mañosa va néixer a Ripollet i, com moltes dones de Ripollet i Cerdanyola, van entrar a treballar a la Uralita, servint pels directius, però també, en el seu cas, va entrar a treballar als tallers de la secció artística. I és que a l'Uralita hi havia els tallers Lena, que sota la signatura d'Alberto i Òscar Lena, que eren els directius, reproduïen nombroses obres artístiques de l'època, com aquestes que veiem aquí. A partir de la col·laboració i d'una informació decisiva que ens ha passat l'Albert Lázaro, hem pogut descobrir amb aquesta imatge que bona part dels treballadors, si podem dir així, que donaven vida a aquestes escultures eren dones. Quan nosaltres veiem una escultura, és signada per un home, Òscar Alberto Lena, i oblidem que probablement els retocs finals o el modelat o sobretot la policromia, que era la part més delicada, havia estat feta per una dona anònima com la Magdalena. I en aquest cas, la Marga Ximénez, que és una artista que treballa amb la instal·lació i també amb tot aquest univers tèxtil, ha fet aquestes cortines, aquests teixits, amb aquests brodats de dones anònimes com la Magdalena Mañosa, i que està conformat per milers de fils que al llarg de la història han anat teixint i han anat convertint d'una manera anònima, com les coreutes, que són les deesses que acompanyen aquesta instal·lació, han anat construint tot un llegat, tot un testimoni. Seguim amb la nostra descoberta per grans dones que podien haver esdevingut grans artistes i arribem a la deessa Hècate, la deessa de la intuïció, de la cruïlla, que ens il·lustra el cas de la Maria Lluïsa Malibran. La Maria Lluïsa Malibran va viure a Figueres, va viure a Tossa i pertanyia a una família adinerada, una família benestant, culta, refinada. Ella tenia grans inquietuds per la literatura, per la poesia, pel dibuix, però no li van deixar. No estava permès que una dona es dediqués a aquest món. Ella l'únic que va poder fer és estudiar música, però d'una manera amagada anava escrivint poemes que deixava entremig dels papers dels llibres, i el que va poder fer és, com la major part d'aquestes dones, com la Maria Josefa, com la Magdalena Mañosa, transmetre el coneixement a les generacions futures. En el seu cas, la seva neta és la Glòria Bosch, que és una crítica i una comissària d'art molt important i que va recollir aquest llegat de la seva àvia, va recollir tots els seus papers i els ha convertit en un collage que podem veure a partir de fotos, testimonis, però també dibuixos que mostren una gran capacitat. Hi ha una de les obres que acompanyen aquesta exposició, que és un univers íntim d'una cadira, té màgia, té clarament una influència del realisme màgic, és pràcticament surrealista. En el cas de la Maria Lluïsa, és la Fiona Morrison, una artista d'Andorra que ens mostra aquesta instal·lació, que és com una enorme gàbia i que d'alguna manera és una metàfora del que va ser la llar per moltes dones, una gàbia de la que no podien sortir i dins de la qual l'art era l'evasió, era la fugida. Aquest ocell que vola engabiat dintre d'aquesta gàbia és la metàfora de l'art que permetia que la Maria Lluïsa i moltes altres dones poguessin volar. Per últim, l'última de les dones
No és una dona anònima, és una dona famosa, però fins fa relativament poc temps ningú la reconeixia com a tal. Estem parlant de l'Helena Jaume Andreu, veïna de Cerdanyola, la millor muntadora del món, segons Orson Welles, però que durant molt de temps vam romandre en l'anonimat. La Helena Jaume Andreu era filla d'un muntador cinematogràfic i és de les primeres muntadores que va haver-hi a l'Estat. Va ser contractada per l'Orson Welles per muntar Campanades a medianoche i només permetia que ella truqués la pel·lícula. De fet, li va proposar marxar amb ell a recórrer tot el món per filmar la seva versió del Quixot. Clar, en aquella època una noia, una jove de 20 i pocs anys que marxés a fora amb un home gran, absolutament no estava ben vist, no va ser possible. I l'Helena es va quedar treballant a l'Estat, a Espanya, a Catalunya, amb els millors directors del moment, però sempre en un segon terme, com a muntadora. De fet, en el cas concret de Campanades a medianoche, fins i tot les pel·lícules, les versions, les còpies que es distribuïen a l'estranger, constava com a muntador un home, que era el muntador de la música. Durant molt de temps aquesta injustícia es va mantenir així fins que s'ha tret a la llum i l'Helena està reconeguda com una de les figures més importants en el que és el món del cinema espanyol i català. En el cas de l'Helena també tenim el seu record amb aquestes caixes personals, els seus llapis i la lupa que utilitzava per muntar. I aquesta foto, que és interessantíssima, que va portar ella del seu casament amb el seu pare i on la veiem amb un vestit de núvia que realment ens dona la idea de lo moderna i revolucionària que va ser als anys 60 casar-se així a Santa Maria del Mar. És una petita metàfora, un petit símbol del caràcter de l'Helena, que la fa absolutament única. La Xan Grau, que és una artista de Cerdanyola, li ha fet aquesta mena de pòster collage. La Xan Grau treballa molt amb un art urbà, un art que surt dels museus. Trobarem la seva obra sovint pels carrers de Cerdanyola com si fossin cartells enganxats i utilitza el seu art per reclamar, per reivindicar el paper d'ella i de moltes altres dones que, si haguessin nascut avui, òbviament, l'Helena hagués marxat a Hollywood, l'Helena hagués estat reconeguda a nivell internacional. Bé, aquesta exposició, com dèiem, és només un petit tastet que hem fet la Fina Duran i jo amb la col·laboració de Maria Palau, de l'Associació d'Amics del MAC, d'Igualtat, del Museu de Tossa, on anirà la mostra a partir del mes de juliol, i que l'únic que vol és sembrar una llavor perquè tinguem molt clar que els museus hem de canviar el nostre relat. Estem ensenyant uns museus on la major part de les obres, el 98% estan signades per homes, i hem de reivindicar i hem de treure a la llum aquelles obres que van fer les dones o on van poder intervenir dintre de la creació cultural, a vegades en un segon terme, a vegades anònimes, a vegades com a models. Hem de canviar aquest relat i hem de poder destacar i hem de poder treure a la llum la decisiva importància de moltes dones silenciades durant segles, sense les quals l'art simplement no hauria existit.